Conte número 1. Hola, avui explicarem el conte de la rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que escombrava la seva escaleta. I escombrant, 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 es va trobar... Oh! Un dineret! Què em comprarem, aquest dineret? Què em compraré? Ja ho sé, em compraré avellanetes. I diu, ai, no, avellanetes no, que em faria mal les dentetes. Què em compraré? Oh! Ja ho sé! Em compraré un llacet vermell per la meva cua. I així va ser com en el barri tothom va veure a la rateta amb un llacet a la cua. És per allà que hi passava un gos. Però per aconseguir-ho abans hauràs de lluitar. I el gos li va dir... Oh! Rateta, tu que ets tan boniqueta. Et voldries casa amb mi? I li va dir la rateta, oi, no ho sé, a veure, quina veu fas? I va fer, bup, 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 bup. I va dir, ai, no m'agrada la teva veu. És per allà que també hi passava un gall. Un gall que li va dir... Oh, rateta, que boniqueta, et voldries casa amb mi? I la rateta li va dir, ai, no ho sé, gall, a veure, tu quina veu fas? I va fer, quicariqui, quicariqui. I la rateta va dir, ai, no ho sé, gall, em sembla que em despertaries molt d'hora al matí. Per allà va passar també un cavall. Hola, rateta! Que guapa estàs! Et voldries casa amb mi? I la rateta li va dir, ai, a veure, i tu quina veu tens? I el cavall va fer... Va dir, ui, no m'agrada massa, molt estrident. Va dir, no. I és que ja a mitja tarda va aparèixer un gat negre ben vestit. Oh! Hola, rateta. Tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? I la rateta li va dir... Home, i quina veu fas tu? I el gat va fer... Meu, meu. I la rateta ja va tenir prou. Es va quedar bojament enamorada. El dia següent es van casar. L'amor és fort i resplendent, has de ser valent. La rateta va dir, oh, aquesta veu sí que és dolça. I l'endemà es van casar. Van anar tots els animals del barri. El cavall. El gall. Cri-cri-cri. I fins i tot el gos, bup, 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 bup. Quan ja tothom havia marxat de la festa, era més aviat l'hora de sopar, el gat li va fer un gran petó a la rateta. I amb aquest petó sol va quedar el llaç de la rateta. I conte contat, ja s'ha acabat. Però per aconseguir-ho abans hauràs de lluitar. Ja sé que ho faràs per mi, perquè vols el meu amor. Sí.
si estàs allunyat de mi. Pensa que amb la teva absència el meu cor es trista.